estrenem una cançó. I això no passa cada dia. A més, estrenem la cançó del Petit Erma, que és aquest nostre personatge que ja està a l'escenari, que la majoria de nens que seieu aquí ja heu fet el treball del Petit Erma, ja el coneixeu, i coneixeu molt els racons de Vic que explica el Petit Erma. Doncs aquest projecte que tenim, que és del Salarit, que és de la nostra escola, avui, a més, estrenem la seva cançó.